Per l'electricitat és necessari dos pols, positiu i negatiu. Electricitat. Per treballar l'art o qualsevol altra cosa, és necessari l'electricitat per les neurones i el cervell. Romànic. Gòtic. Renaixement. Barroc. Romanticisme.
impressionisme. Cubisme. Dadaísmo. Surrealisme. Thank you.
abstracció. Bravo, bravo. Formalisme. Bravo, bravissimo. Pop art. Please, please, me go there. Art conceptual. Thank you.
Bravissimo.